Compromís? Doncs mira, Compromís. Sí, simplement demanaria que em faciliteu quan vingui al cas el document en el qual se proposa la creació d'una bossa d'auxiliars de cuina. Ho vinc a dir perquè... Pàgina 99. Sí, Pàgina 99 és l'informe d'Amèlia. Pàgina 6 de l'informe... No, pàgina 99 de l'expedient i 115 la creació de la bolsa. Pàgina 99, sí. Correcte. Sí. I 115 l'expedient de la bolsa. Res, perdona, era una qüestió. Seguís. A veure, si no parla de bosses de treball. La 99 diu, al final, es por todo ello que se hace necesario garantizar el servicio, que para causar el mínimo impacto y molestias a las personas beneficiarias se ve aconsejable seguir con la misma fórmula de prestación de servicio que hay ahora, Novaterra. Todo ello durante el tiempo imprescindible para que se garantice la fórmula que haga posible la gestión de este servicio municipal. Así nos parla de bossa de treball. Así nos parla de bossa de cunyers. I en canvi, el que figura a l'informe, que diu que ha de ser una errada, suposo que será un altre document, diu, a día de hoy, que no se ha encontrado la fórmula de gestión del servicio que permitiese unir formación, inserción, gestión del servicio, quedando excluida esta posibilidad, se hace necesario contar con personal propio que garantice la prestación del servicio, por lo que se informa de la necesidad de crear una bolsa de auxiliares de cocina. Això no és el mateix. Són redaccions diferents. Pàgina 6. Pàgina 6. El quart paràgraf per baix. En esta tesitura, como responsable del servicio, propongo también desistir del proyecto integral de servicio y crear una bolsa municipal de cocinero. Así lo indico también en el informe. Pero así no figura. No, dic en el informe que ha fet. Que no figura, que no figura. En el informe. Arremet a l'annex 9 i l'annex 9 no parla d'això. Que no coincidís, que són redaccions diferents. Vull dir que jo interprete que és una errada, perquè no té més... Però vull dir que jo tampoc m'invento les coses, una errada. Vull dir, és una redacció en la qual es parla que sí que se propugna una bossa de treball d'auxiliars de cuina i en l'altra, realment, el document real no parla de bossa de treball d'auxiliars de cuina i parla de mantenir el servei en les condicions en què està, que és Novaterra. Vull dir, són coses diferents. Interprete que falta un document i si sou tan amables me'l faciliteu. Més qüestions?